Hola, em dic Marina Bonatge i durant el confinament he treballat com a infermera de salut mental i infantojuvenil. La pandèmia ha estat un factor d'estrès innegable a la població més jove. A Catalunya, la primera meitat del 2021, han augmentat un 40% les consultes a urgències de salut mental, en un 25% les primeres visites de trastorns alimentaris i s'ha vist un clar augment de les consultes d'adolescents que manifesten el seu malestar amb conductes de risc. I aquestes dades augmenten exponencialment quan hi ha dificultats socioeconòmiques. Per poder donar una resposta adequada, ens cal una acció coordinada i multidisciplinar. I per això, la detecció i intervenció precoç són la millor inversió de present i de futur. I en aquest present tan incert en el que estem, ens calen més recursos públics i ens cal teixir més xarxa. Ens hi hem d'implicar tota la societat. Bona tarda, sóc la Núria Miron, educadora social i acompanyo els joves des de fa molt de temps, des d'abans de la pandèmia i després de la pandèmia. Si bé és cert que hem d'agrair a la pandèmia que es parli de salut mental juvenil, i és cert que la pandèmia, el confinament, les dures restriccions, els missatges que han rebut les nostres joves i els nostres joves sobre el culte al cos, sobre les xarxes socials, l'exposició a les xarxes socials ha fet i ha agreujat els trastorns de conducta, els trastorns de conducta alimentària, l'ansietat i la depressió. Però realment també tenim una gran responsabilitat la societat adulta, que moltes vegades no sabem acompanyar els joves, que moltes vegades no sabem com escoltar i comprendre i atendre els seus pors, els seus neguits, les seves ansietats, el seu moment vital més vulnerable. Per això jo us convido a fer una reflexió. Què podem fer com a societat per acompanyar els nostres joves? Si bé és cert que molts cops nosaltres com a societat no cuidem els nostres joves, llavors a vegades és tan senzill com agafar de la mà, acompanyar des de la distància, des d'una mirada comprensiva i de calidesa. Torno a insistir, sí, han agreujat els trastorns de salut mental a la població juvenil des del confinament, però nosaltres també tenim una gran responsabilitat i també tenim a les nostres mans una part de la solució.